En aquell cas volen recordar nosaltres el que hem manifestat des de fa moltíssim de temps. Mesos. Jo vull recordar que sempre hem dit, primer de tot, que hi hauria d'haver tests massius a tota la població. Varen dir també des de fa mesos que els PCR s'haurien de fer amb origen. Jo record, inclús en el principi de la pandèmia, o inclús a principis d'abril, que la senyora Armengol ja li varen dir, jo personalment li vaig dir, que en aquell moment ja hauria d'estar treballant en fer un destí segur de les Illes Balears. I un destí segur volia dir aquell carnet sanitari que s'apel·lava des de l'OMS, que se començés a fer feina perquè després de 2 o 3 mesos, que ara ja on ens trobam, estigués tot a punt per poder obrir amb una certa seguretat. Resulta curiós que antes, durant la pandèmia, se fessin més controls de PCRs en aquesta comunitat autònoma que ara, una vegada obert, i en tots els rebrots que hi ha. I això l'únic que fa és demostrar l'incapacitat del govern armengol a l'hora d'afrontar aquesta pandèmia. Aquí ha passat una cosa. En el moment que en Pedro Sánchez ha deixat de tenir la culpa, s'ha fet a un costat i ha dit a les comunitats autònomes passeu davant i és responsabilitat vostra. En aquesta comunitat autònoma en concret, a la senyora Armengol se li han vist les carències que tenen. I clar, i ara què passa? Que donen bandazos, com he dit abans, no saben com sortir-ne i apliquen el que saben fer més bé. I va ser d'una persona que, a més, com el senyor Negueruela, que tant li és amenaçar com també imposar les coses, van fent el que estan veient aquestes darreres setmanes. Bé, ho van dir ja fa molt de més, o un mes i pico, quan Pedro Sánchez va posar la quarantena. Posar una quarantena és el mateix que dir-li a la gent, no vengeu. És que vendrà gent aquí i les tindrem 15 dies tancats quan venen per una setmana de vacacions. És que tot en si és molt poc lògic, per tant, i això és un dels altres bandazos que ha fet aquell govern aquells darrers dies, i l'únic que vol dir és que això, que hi ha nervis, que no saben per on prendre i que la situació les desborda. Però aquí, la senyora Armengol l'ha desbordada des del primer moment. Una altra cosa és que ha aparegut que no. No sé ben bé per què, sincerament. I també era perquè tenien Pedro Sánchez a davant que s'enduia totes les clotellades. En el moment que en Pedro Sánchez ha passat a un costat, ara li arriben les clotellades en el que té la responsabilitat. Ja dic, l'únic que demostra és el que m'ha anat dient des d'un primer moment, que la situació sempre ha desbordat a la senyora Armengol i en el seu govern.